Hola, sóc el Jordi Basté, sóc el presentador del programa El món a RAC1. Intento, com bonament puc, protegir els meus comptes amb contrasenyes que tenen lletres, números i fins i tot alguns asteriscs, interrogants o signes d'exclamació. No només tinc una contrasenya, sinó que vaig variant en molts llocs diferents contrasenyes. Vaig començar tenint una única contrasenya, però a determinades pàgines canvia-la, dona una altra contrasenya, llavors canviava i en tenia dues. Llavors, en una altra pàgina em donava una tercera, llavors en tenia tres. Llavors va haver-hi un moment que em passava més temps buscant aquell clic on posa s'ha oblidat de la contrasenya, jo permanentment perdia el temps amb s'ha oblidat de la contrasenya. Llavors vaig decidir apuntar-m'ho a mà, i jo amb una llibreta, que diríem que és gairebé com la llibreta secreta de l'Indiana Jones, allà tinc apuntades algunes de les claus de diferents pàgines de l'ordinador. La tinc molt ben guardada, aquesta llibreta, i per duplicat. Hem d'entendre que estem en un món digital i d'aquest món digital han d'haver-hi perills. Hi ha perills, com a la vida real, amb la qual cosa has de tancar la porta de casa. Si li dones 2 voltes de clau, és bastant probable que costi més entrar, però ningú no garanteix que no vinguin i t'obrin la casa. Jo recomanaria a la gent que s'assegurés de les contrasenyes que siguin llargues, variants de lletres, de números i d'icones, no només tenir-ne una, i tenir-la ben guardada. Si van inventar les claus per tancar les portes de casa, van inventar les claus perquè no t'entrin a la teva gran porta de casa en el segle XXI, que és la digital. Per tant, garantia, seguretat i posar-ho complicat perquè ens puguin entrar.